estaven fent la feina de manipular i de treure mel, i així la feina que feien a dins les creies, a dins la piari i a dins les... el més senzill possible, perquè nosaltres no som uns grans apicultors, som els apicultors de poble, però és la feina que nosaltres feim. Vos començaré per mostrar... Vos posem un mono. Veus? Això és el mono. Que està... que mos tapi per tot. I a la part de damunt mos col·locam aquesta careta, aquest mig mono més. Això mos protegeix de les veus i al mateix temps podem veure el que feim. Procurant anar ben tapats. A més de tot això, duim un guants. Veus? Guants. I procurant dur botes o polaïnes per protegir-nos els peus. Qualsevol forat petit que tinguem, les veus mos picarà. Entraran i mos picarà. Vist això, sabent això, així com anem vestits, el que hem de fer, el que explicarem ara, és com es comença a tenir un eixam, tenir una caera per tenir a cabostra. I després, un apiari, si començau a tenir moltes caeres. Però començant per una caera. Quan és final de febrer, principi de març, comencen a sortir els eixams, el que hem de fer, quan ne vegem un, hem de tenir preparat un núcleo. Un núcleo és un caixó més petit que normalment són de 5 quadres. 5 quadres en cera, amb una làmina de cera estirada, que la tenim, cera verge, aferrada en cera, la ferram, la soldam. Això són 5 marcos i ja tenim un núcleo amb una tapadora per poder tapar. Quan veiem un eixam, ens diuen que hi ha un eixam, el nap i el gafà. Maneres de gafar n'hi ha moltes, però el més pràctic és agafar l'eixam, agafar el núcleo i anar a l'eixam, i si està a una branca, pega-li un cop i que mos caigui aquí de dins. Principalment mos hi ha de caure la reina. Si mos hi cau la reina, ja tenim l'eixam. Podem posar en terra, tapar, deixar una obertura perquè no entri per baix i per alt. Això ho deixem així, poden tardar hores i pot tardar 5 minuts. Això és aleatori, és una cosa que no podem dir que en 5 minuts estigui agafat un eixam. L'hem de deixar obert perquè no totes estan a l'eixam. Hi ha moltes que han anat a cercar menjar, explorar, per veure on se n'han d'anar. En vespre sí que hi seran totes. Entonces, quan ve l'hora baixa, tapant i tapant també aquesta a la piquera, perquè la volem de dur. Volem de dur el caixó, volem de dur el núcleo, i l'hem de dur allà on nosaltres haguem triat per fer l'apiari nostre. Allà on hem puesto que no molesti les cases, o que no molesti els transeuntes, que no molesti, en fi, que sigui un puesto que estigui tranquil·la i tot això. Sí, quan hem d'anar observant, i en els 15 dies l'hem de mirar aquest eixam, hem de mirar aquest núcleo. Com se fa per mirar-lo? Doncs tenim el fumador. A dins del fumador hi posam, normalment, la gent hi posa el que vol, però nosaltres hi posam fulla de pi seca i un pot de romaní. Això, posant foc, després donant foc, això, se tapa i surt fum. Amb molt poc fum i millor quasi sense, però vam, sempre un poc de fum. Donarem fum, el destaparem, donarem fum a la piquera, aquí davant, i un poc així com anem a obrir. Sí, això, un levanta quadros, si aixecam el quadre del mig,
I vell, que ja té cria, que ja té cria, vol dir que aquest eixam ha anat bé. Si ha anat bé, vol dir que ja tenim una caïda, un principi de caïda. Com ho farem? Va, quan vulguis. I de... taparem i mos prepararem una caïda per posar això, perquè aquí, per posar les velles, perquè això és molt petit, això només era per agafar-lo. Mon anam, i a la caïda que volem posar, lo farem i agafarem una caïda. La caïda l'hem de posar al mateix puesto que estava el nucleo. De tal manera que llevarem el nucleo i posarem la caïda. Posarem els quadres del nucleo en borda a dins la caïda. Veig que la caïda té 5 quadres més i al moment que l'acostam així, anem destapant, sempre donant un poc de fum perquè no les hem d'embretar massa tampoc. I en sol levantar quadres, agafarem els quadres i en la mateixa ordre que estan a dins el núcleo les hem de passar a dins la caïda. Agafaríem sense que se desbaratin massa les veies. Si ja ho podem fer amb les mans, quan tenim puesto ja ho podem fer amb les mans, ho farem amb les mans. Que no hi hagi cots ni res que pugui assustar massa les veies. Veus? S'aniran col·locant. Així. Quan està així, pegaré, si aquí de dins m'han quedades, que hi pot haver la reina aquí de dins, les atorbarem i pegarem un cot sec. Llevant, mirant que no m'han hagut quedades i ho retirar. Això, llevat, oblidat. Ja tenim l'eixam aquí de dins, col·locant els quadres bé i tapant. S'entretapa, posada i la tapant. Ja tenim l'eixam agafat i ja tenim una caïda. Molt bé. Ara l'hem de deixar fer, com que tot anava bé, i passat 15, dia 20, l'hem de tornar a mirar. Perquè si ja no hi caben, si tot ha anat bé, doncs aquí haurà sortit una cria, haurà augmentat la població, i entonces ja no mos hi cabran. Si no mos hi caben, se'n dirien, perquè mos fugiran. Si no hi caben, se'n van. Què fèiem aquest cap de 3 setmanes, 3, 4, 15, això va segons vegis la quantitat de veies que veus que estan sortint i entrant. Tornant a venir, bueno, un incís, prepararem una alça, veus? Una alça per poder-li posar damunt, per donar-li puesto, que seria això. Alces n'hi ha de moltes mides. Nosaltres empleem aquesta, com un altre pot emplear una de més grossa. Quan la tenim preparada, anem a la caïda, la destapam, tiram un poc de fum a baix, obrim sempre per darrere, i tiram un poc de fum també, per darrere. La destaparem, llevarem l'entretapa, un poc de fum, i si veiem que tots els quadres estan plens, que ja estan, ja tenen per tot, ja tenen mel i tenen cria i allò hi ha una sobreexplotació, on anirem i agafarem salsa i la col·locarem a damunt. Veus? Així. La col·locam i tornem a tapar. I tapar, i la deixem fer. Ara ja tenim càmera de cria i mitja alça. Ja tenim puesto per elles fer feina. Tenguem puesto, elles ja tindran espai suficient per treballar. Això se segueix observant
perquè si la reina mos ha sortit bona, el que fa és fer molta de feina, molta de cria, molta de feina, i entonces necessita espai, perquè la reina ha sortit bona, la reina pot produir de 1.600, 1.800, fins a 2.000 ous cada dia, entonces això necessita espai. Si es cap d'una temporada i tornant, 15 dies més, o 3 setmanes, i veiem, tornem a fer la mateixa operació, la tornem a obrir, la tornem a mirar, tornem... si veiem que no té espai perquè ha anat fent feina, però el que farem serà fer la mateixa operació que hem fet antes, afegint una altra altra. Ara no importa destapar, però que vos veieu que és tornar a fer la mateixa funció. Nosaltres normalment treballem en dues mitges alces, normalment, però hi ha gent que en pot tenir 3 i 4. Això allà també cada un va a la seva, el seu criteri. Ja tenim una alça, ja tenim dues alces a una caera i ja tenim una caera a casa. Quan li hem de treure la mel? Treure la mel, bueno, antes de treure la mel, estem obligats per llei a vacunar-la. L'hem de vacunar i l'hem de marcar. L'hem de marcar, hem de tenir llibre d'explotació avícola registrat i hem de tenir un crotal. El crotal que mos diu, aquí hi ha unes xifres, i mos diu el número d'apicultor, de cartilla ganadera. Això se posa a qualsevol part de la caera. S'ha de posar aquí davant, a el costat, allà on sigui, però la caera ha d'anar marcada. Ha d'anar marcada. Això vol dir que tenim l'assumpte en regla, perquè mos obliguen a tenir un seguro i mos obliguen a tenir cartilla ganadera. Entonces, si ho tenim tot, pues, hem de complir les normes. Quines són? Pues, les normes per bolletí de la comunitat les hem de vacunar. Almenys un pic en l'any hem de vacunar el nostre personal. Se tracta, hi ha diferents productes, però els que molt subvencionen el govern és Sapistan i Sapivar. Però vamos, aquesta vegada ha estat Sapistan i són unes tires de plàstic més o menys amb aquesta forma. Amb aquesta forma, a damunt hi ha una llengueta que se tomba i això se posaria a mig de dos quadres dels que heu vist. Se posen dues tires per caer. Això l'hem de tenir 3 setmanes unes 3 setmanes, 20-21 dies, a dins la caera i després les hem de llevar. Perquè no tinguin resistència, se la roba no faci resistència en aquest producte. Això és el que mos diu l'aplicatiu, les normes d'això, i s'han de complir. Si se compleixen, vol dir que dona resultat. Dona resultat i entonces val la pena, ja que mos ho subvencionen i ja que és una obligació per erradicar aquesta malaltia a dins la nostra comunitat. Això és obligatori. Entonces, com que és una necessitat, ho feim i molt millor. Normalment, si és un eixant del primer any, és maig, nosaltres tenim casos de que sí, que entrem mel, però és possible que no treguem mel. Però per novembre sí que en podem treure. Com ho hem de fer quan tinguis temps? També he de dir que a vegades en l'estiu aquí a Mallorca mos passa una cosa, que a Mallorca ja s'ha quedat en l'estiu, i l'estiu pot ser molt llarg. Aquest estiu, els estius, hi ha hagut estius molt secs. Els animalets no han trobat menjar per passar l'estiu. Com que si no t'ha menjar, nosaltres les hem d'ajudar. Si no, en el novembre no tindrem eixam, ni tindrem mel, ni tindrem res. Tindrem una caera morta. Com ho fem? Això és un sobre de menjar. Això és un menjar, però, que no fa mel. Això no fa mel. N'hi ha dues classes. N'hi ha uns que són només per mantenir la caera
i uns altres per incitar la reina a posar ous. Nosaltres aquí no considerem que nosaltres aquest d'incitar la reina a posar ous no el necessitem. El que sí necessitem és que mos passin, que mos riguin a setembre quan venen les pluges. Nosaltres, a final de juliol, a mitjan juliol, començam a mirar a veure si realment necessiten menjar. Si necessiten menjar, li hem de posar això. Com se fa per posar això? Molt fàcilment. Si és per donar menjar, moltes vegades nosaltres no donem, sempre som fumador, penseu-hi, i ben tapats. Si és per posar menjar, normalment no donem massa fum aquí davant. Quasi si estan tranquil·les, no donem fum. Allà on hem de donar és quan destapam a darrere, quan destapam així a darrere, llevarem la tapadora i aquí mirarem com va l'assumpte. Poquet de fum, mirarem com va l'assumpte. Aquí és allà on vos he dit que se posa, que se posen aquestes tires. Aquestes tires se posen així, a de dins, i amb aquesta llengueta d'aquí queden travades, queden penjades, queden, se doblega així i queden aquí damunt. La veus aquesta llengueta? Això queda així, i queden penjades. Això no afecta ni la qualitat de la mel, ni afecta a la cervesa, al revés. Això mata la barroa i mata altres microbis. Per la qual això és necessari posar-ho. Si nosaltres veiem que necessiten menjar, taparem, ja hem vist això, i posarem una bossa de menjar. Una bossa de menjar, farem dos talls, nosaltres posant dues paradetes aquí. També he de dir que nosaltres el posam a dins una palangana, a fer que això no s'escampi en la calor de l'estiu, que seria una brutó. Posam a dins una palangana, posam això, dos talls, dues paradetes aquí de dins, perquè el plàstic no s'esclafi, no s'aplani, i tornant a tapar. Ja tenim la caera alimentada. Si és un any molt sec, això ho podem fer dos pits i, si és necessari, tres. Això ho podem fer. Tot ha anat bé, quan arriba el setembre, les primeres pluges, com que hem vist que l'assumpte funciona, a les primeres pluges podem anar a fer una revisió. Què fem? Tornem a obrir, en el mateix sistema, fum, sempre fum, i tornem a obrir la part de darrere sempre, que això s'ho han menjat. Perfecte, llevam el plàstic i el mor d'ull. Que no s'ho han menjat, li deixem. Però si ja venen les pluges i no han tocat, és que no han passat fam. Entonces també el podem llevar, perquè això ja està passat, ja està sec, això ja només ja no, ja ha tornat bé, diguem-nos. Això se lleva i deixem, tornem a mirar a veure com va l'assumpte. Si tot està bé, doncs correcte, tornem a tapar i ja tenim que ens han passat l'estiu i aquests animalets s'hi troben floració a setembre, octubre, a principi de novembre podrem anar a veure si tenen mel. A principi de novembre, segons any, perquè també pot haver anys que s'estorbin més i a vegades, en vez de ser a principi de novembre, doncs la treu a final de novembre. Això, l'apicultor juga amb els seus ja coneixements, diguem-nos, sobre damunt el treball que ja ha fet els anys que ha duit. Els novatos, els principiants, pentura, aniran un poc fulls, se fiaran d'un que li dirà que l'ha de treure a final de novembre, però vamos, llavors és l'experiència i l'anirà dient quan l'han de treure. Quan l'hem de treure, procedirem de la següent manera. Anirem a l'apiari i m'on hem de dur un caixó per poder dur els quadres.
Nosaltres, jo, nosaltres, dic nosaltres perquè la dona sempre m'ajuda. I tenim aquests queixons, veus? Aquests queixons nosaltres els empleem de la següent manera. Les posem a part, i anem a obrir la creïda. Aquest, quan anem a treure mel, sí que hem de donar fum a davant. Hem de donar fum a davant i sempre per la part de darrere, tornarem a obrir la creïda. Normalment, són dos. És el més net. Perquè un tot sal és molt problemàtic, com veus que jo tot sal és problemàtic. Si som dos, en el meu cas, la meva dona sempre ve, ella dona fum i jo destapo. Bueno, llevant la tapadora i anem donant fum. Sí, destapant, llevant, i nosaltres fem de la següent manera. Antes hem banyat, hem humit dues tovalloles. Aquestes dues tovalloles nosaltres l'empleem de la següent manera. Quan hem obert la caera, nosaltres la tapam amb una tovallola humida. La tapam, veus? La caera queda tapada. Molt bé. Vosaltres direu, per què és això? Perquè no mos surtin les veies, perquè no, elles tornen a quedar tapades. I com traurem la mel, com traurem els quadres? Pues senzillament, nosaltres anant treballant, només en el quadre que hem de treure. Tirarem fum, i en l'espàtula el aixecarem. Ara aquí, és un fallo, però vamos, aquí, això seria, el trauríem, i si tingués mel, el monaduríem, bueno, això, molt important, hem d'espolsar, i hem de tirar les veies a damunt la caera, damunt la tovallola. Elles, quan noten una superfície humida, normalment no se tornen a aixecar. Queden aquí damunt i entren. I nosaltres monadurem net, el posarem aquí i taparem. Cada vegada que duim un quadre, tapam. Això un poc més enfora. I nosaltres seguim mirant. Però, en l'altra tabella que us dic que n'empleem dues, nosaltres hem de seguir fent i tapam, veus? Tapam, anem obrint i tapant, i així anem fent, anem llevant, fins que queda llevat tot. Quan som aquí, haurem llevat tots els quadres, però aquesta tabella d'aquí mos haurà tapat això. Si hi ha un quadre que no el monem de dur, doncs el deixem. Nosaltres treballem en dues alces perquè no sempre monaduïm les dues alces, perquè n'hi pot haver que no estiguin operculada, perquè una no hi ha mel. Entonces, normalment, de dues alces, si va bé, en treus una o en treus una i mitja. O cap, això també. Si en tenen dues, com el que nosaltres fèiem, normalment mos queda una alça o completa o que li falta un quadre, o li falten dos quadres. Entonces, què fèiem? Doncs la deixem així, posant l'entretapa aquí, i és que això avui que mos ha quedat el posam aquí damunt. I després tapam, i mos quedaria així, salsa de damunt buida, la tapadora, l'entretapa, salsa i la càmera de cria.
Per què ho feies així? Nosaltres ho fèiem així perquè hem comprovat que si posàssim l'entretapa a alt, mos queda un espai buit. I entonces elles aquí mos farien bresques. En canvi, si deixem tapat i l'altra mitja aquí damunt buida, elles l'únic que faran serà fer net. La tindran neta i la mos guardaran per tornar a poder posar els quadres. Entonces, ja tenim mel, el monedull, entonces, com que mos anem, ja mos anem, això mos ho oblidem, de fumador. Això, però, mira, què passa? Nosaltres arribarem a casa amb un caixó ple de quadres. Ara no és. Entonces, en la seca nostra hem d'emplear una sèrie d'objectes, una sèrie de coses. Això és una cosa que no l'havia mostrada. Això és un excluïdor de reines. Això, un incís aquí, per dir que vos per què serveix aquest excluïdor de reines. Si nosaltres volem que la reina no pugi per tot, aquí, que no pugi per tot, posarem això a la cambra de cria, al mig de la cambra de cria i de salsa. N'hi ha que l'empleen i n'hi ha que no l'empleen. Nosaltres no l'empleem. A pesar de que ja que estigui usat, nosaltres hem decidit no empleen-los. Un altre les empleerà, però nosaltres no ho fèiem així. Tornem allà on érem. Tenim els quadres amb mel, entonces l'hem de treure. Com ho treu? Pues posarem això, són els guinevets de desopercular, d'ahir que aquesta forma rara que tenen. Això és per ajudar a la siguiente manera. Nosaltres, això és molt casero, eh? Nosaltres, és una cosa casera. Nosaltres no tenim... I entonces amb això llevant desopercolant, anant llevant els tapets que posen quan la mel és madura, la vea opercula, tapa per conservar. Nosaltres amb aquest guinevet calent, aixugat com és normal, el destapam. Com l'encalentim? Perquè clar, xut no va bé. L'encalentirem amb aigua, que calenta, i en tenim dos perquè estem un, n'empleem un, l'altre s'encalentesqui. I anem canviant. Penseu que sempre l'hem d'aixugar ben aixugat, perquè si no, deixarem aigua a damunt la mel. La mel, si té aigua, no va bé. No... se mos perdrà. Entonces, molta alerta en s'ho aixugar. Llevant, quan hem desoperculat a les dues parts, mos anirem i les posarem a dins l'extractor. L'extractor. Aquí se col·loquen, mos hi caben dos quadres per banda, volem mostrar. Teniu en compte que els quadres s'han de col·locar en una postura correcta perquè si no, no sortiria la mel. Les vees, perquè en la mel no caigui, posen les celdilles amb una postura, amb una, digamos, una teulada al revés, perquè si està embiaixat, si fa una teulada al revés, no caurà la mel. Si està esplà, cauria la mel. Entonces, nosaltres hem de tenir en compte aquesta teulada al revés per posar els quadres aquí de dins, perquè si nosaltres el poséssim al revés,
quant això doni voltes, quant això doni voltes, no mot sortiria la mel. Veus? Això dona voltes i mos tiraria la mel per les voreres. Va amb una centrifugadora, això ve a ser com una lavadora que treu aigua, que tira l'aigua de la roba, i això mos tiraria la mel per voltant. Una vegada que ja no pot rodar perquè tinguem mel fins a l'estope d'aquí, això l'obrim, això ho tenim damunt una taula, posant damunt una taula, damunt una cosa que sigui alta, i nosaltres per aquí traurem la mel. D'aquí la madurem a un madurador se diu a un depòsit com això, però que no té l'extractor de dins. Un depòsit, simplement un depòsit de ser inoxidable. L'hem de posar dins un madurador, a més de la colada, perquè la mel ha de reposar. I ha de reposar perquè totes les impureses que tingui la mel han de pujar alt. Si pugen alt, la mel no expulsa totes les impureses. De tal manera que hi ha al cap d'una temporada i tota la brutó que hi pugui haver dins la mel, de restes de cera, restes de vella morta, qualsevol petita cosa que ens hagi passat, pues es tirarà a damunt. S'haurà purificada, s'haurà netejada ella mateixa i a damunt hi haurà tota aquesta capa de brutó. I així, una tapadora la podem conservar. Bueno, ja tenim el depòsit, ja tenim la mel a casa. Després hem de tornar els quadros a la caera, perquè aquella caera que hem deixat, bueno, record, que hem deixat una caera així tapada, mos n'anirem en soc això, mos n'anirem cap a l'apiari i tornarem a fer el que teníem. Bona record que havíem deixat. Això, tornarem a fer el mateix procés d'obrir-la, posarem, si ha anat tot bé, a vegades mos deixen, si les trobem tranquil·les, ho podem fer amb poc fum i amb una rapidesa suficient, sense fer cap cop, ni pegar cots, ni res. Però ràpid, però tranquil, que ho sap. Posarem tots els quadres de dins, que ara hem deixat. Tornarem a posar els quadres de dins, les distribuirem perfectes, tornarem a deixar ben distribuïts, que estiguin ben col·locats, i taparem. Nosaltres posem el forat a darrere perquè la ventilació d'aquí surti per darrere i tingui una bona ventilació. Tapam i ja hem completat un cicle. Tenim una caera, entra en mel, tenim la mel, però, bueno, ja tenim tot, però i què passa quan se mos mor una caera? Perquè se mos pot morir, podem tenir quadres vells, què fem amb això? Les atirem? Les cremem? No. Podem treure un profit de tot això i l'hem de treure. Entonces, quan anem a la caera i trobem la caera morta, agafarem els quadres, les monadurem, tornarem a destapar i, sorpresa, és morta. Pues, tot això si ho cremem és un perjudici. Nosaltres no podem tirar del pes, si no, bueno, hi ha gent que sí, però el normal és que se pugui aprofitar. Com ho feim? És el cas d'aquesta caera que veus aquí. Aquesta caera la veus que està usada. Està usada. És, li diríem vea, però no està en vea, però se pot utilitzar. Com ho hem fet? Pues aquesta caera la vam haver d'eliminar, però ara torna a estar en funcionament, torna a servir.
perquè hem fet una cosa. M'han endut els quadres i les hem posat a dins una caldera. Això se diu una, això tenim una caldera per treure cera, per purificar, el que sigui, i consisteix en una panera. Una panera, si veus aquí de dins hi ha una palangana, la vos puc mostrar. Aquí de dins hi ha una palangana, veig que se pot treure. I aquí hi posam 3 dits d'aigua. Quan tenim això, posam. Veus que aquest té un tubo, aquest tubo ha d'anar dins aquest d'aquí. Dins aquest tubo d'aquí, ho veus? I després veureu l'explicació. Se posa aquí de dins. Ja tenim aigua, palangana, aquesta panera, i aquí de dins anirien els quadres. Això se posen aquí així, se van posant, i anant posant els quadres de plen de cul, plen de lo que sigui, quadres vells, tot el que vosaltres vulgueu purificar. Aquí no mos hi cap una creera, la creera ja l'hem de fer d'una altra manera, i aquí posaríem tots els quadres. Així, veus? I tenim, com ho farem? Pues tapant, i aquí baix hi posam un paellero, un fogó gros, a baix. Quan comença a bullir, aquí haurem posat una olla, una palangana, el que vosaltres li vulgueu posar, i anirà sortint la cera per aquí. Per aquí mos sortirà la cera. I això és el xivato que mos dirà si li falta aigua. Mentre, si li falta aigua, per aquí li afegirem. A fi que sempre això estigui ple d'aigua, perquè si no, no aniria bé. Quin resultat tenim? Pues mireu, això és el resultat. Tendríem un pa de cera verge de tot el que era, que pareixia que no havien de treure res. Si hi feim molt, el tindrem més gros, i si hi feim... Però vamos, això és el resultat d'haver fet creeres netes aquí de dins. Interessa això, sí, molt. Això, sense això, no tenim l'altre. Si no tenim cera, no podem començar a fer una creera. Això, nosaltres, quan tenim això, ja tenim cera, la deixarem a part, destaparem. Teniu en compte que destapar heu de dur un guant ben gruixat, perquè en destapar això, així, si destapau això, aquí de dins hi ha vapor i hi ha una temperatura molt alta. Clar, si ho agafeu en sa mà, vos cremareu. I anant traguent, quadre per quadre, i llevant les impureses que puguin haver quedat aquí. Aquí, com veus, aquest quadre ha quedat net, net de cera. Surt amb brutó, però són brutó de cuts que puguin ser morts, les celdilles, diguem-nos, dels capullos de les vedes, de les crisàlides, pot també, i queden, però ja veus, això ara queda un quadre net per tornar a emplear. Està usat, però se pot tornar a emplear, perquè s'ha desinfectat i se pot tornar a emplear, tranquil·lament. No hi ha microbis, perquè bullint s'ha eliminat tot, i aquest quadre el podrem tornar a emplear. Aquest pa, la funció de fer això, és que després de l'apicultor tenim la possibilitat d'això a l'Associació Balear d'Apicultors, que jo pertanyesc, feim un envió d'aquests pans de cera a Barcelona, a la fàbrica, i les mos tornen així. Mos tornen làmines. Mos tornen ses làmines. Veus? Això.
I això és les làmines que nosaltres posarem a les bresques, a les quadres. Nosaltres les posarem, perquè això, clar, si nosaltres això ho hem de comprar, això és car. Però si nosaltres enviem a la fàbrica espà de cera, doncs només hem de pagar la manipulació a fer això. Entonces, el que és cert, com que nosaltres li enviem, tot això ens ho ahorrem. I ja vos dic que val la pena. Val la pena poder fer això. Aquesta caldera no tothom la té, és una llàstima, però jo comprenc que un apicultor petit no pot tenir això. Ni, i, bueno, nosaltres no és que siguem grossos, però mira, tenim el capritxo de tenir-ho. Veus per què és que surt rentable? Perquè nosaltres tenim la matèria prima, ens ha sortit pràcticament a bon preu. Vist això és, diguem-nos, el cicle. Això és el cicle. A dins d'aquest cicle, vos puc explicar curiositats. Una curiositat. Això, aquesta pasta que tenim aquí, aquesta pasta, això és el propòleo. Veus això? Això és una pasta que apareix un xiclet. Això és, diguem-nos, l'hormigón que elles empleen, o el pegament, el que li vulgueu dir, per soldar i que no tinguin, que no entri aire, que no entri formigues, que no entrin un altre bé per robar un menjar. Això és aquest pegament. És per impermeabilitzar la caiga. Això, a més, té una altra funció. Quan entra un escarabat i elles no poden matar un escarabat perquè l'escarabat no... elles no poden matar un escarabat, té una corassa, el propolisen, el tapen i el maten per asfíxia. També té una altra cosa. Això és l'antisèptic millor que hi ha. Per molt que n'hi ha que no ho creuen, però això diluït amb alcohol etílic de beure a un percentatge que ja està establert, que no, això no són... Entonces això se converteix... Bien. Això és... amb això se fa aquesta beguda diluït. Se posa dins un pot, se posa alcohol, d'aquest de beure, el tili, amb un percentatge que ja ara no em record, això, però vamos. I quan l'haguem d'emplear, això ha d'estar millor amb un paper de plata, oscur, que no hi pegui la claror. Quan l'hem d'emplear, com hem de fer? Pues, l'hem de colar. Pues, agafam un colador fi de cafè, per exemple, i bocant per posar dins una botelleta, millor un compte gotes. I anant colant i omplint la botelleta. Aquí podem afegir els restos que ha quedat dins el filtre, podem tornar a ficar aquí de dins, perquè és la mare de l'essència. D'això no se perd. Tornaríem a ficar els restos, afegiríem el cal que hem llevat i tornaríem a tapar i a un puesto ben tapat. Hem de pensar a remenar-lo antes de colar-lo. Remenar a fi que tot s'ha deixat. Quan el tenim a dins la botelleta, això és un antisèptic. Això no serveix per moltes coses. Si entrau a internet avui que ha internet tothom té i mirau les propietats del propòleo, el podeu trobar de tot. Hasta per beure, per la gargamella, per fer glopejades, per una ferida, per astenia, que ho prenen per úlceres... Bueno, això era l'antisèptic genèric antes de la Primera Guerra Mundial. Bueno, de la segona, m'he equivocat. De la segona, perquè en la segona se va descobrir la penicilina i antes de descobrir la penicilina s'empleava com per esterilitzar, no, per curar les ferides s'empleava propòleo, hasta per la cangrena.
Això, un ho creurà, l'altre no, però està demostrat que sí. Que això és antisèptic més bo. Què més m'ho he de dir? Això és una curiositat. Una altra cosa que també vos vull dir. La mel, quan està dins un madurador, dins un depòsit, ara per exemple que ja traiem mel i tenim un depòsit i bueno, això ha estat a novembre, la mel s'aprèn, torna com això, dura, com la podem empotar? Tenim un problema, no la podem empotar. Bueno, heu de saber que la mel se pot encalentir mentre no mos passem de temperatura. No mos podem passar de temperatura. Com ho farem? Emplearem aquesta parada. Això és una resistència, té un rellotge i nosaltres posarem la temperatura que voldrem. Nosaltres la posarem a 28 graus. Això se posa dins el depòsit, s'encén i se va ficant. I quan ho arribi a baix, sabrem que tot està calent, a una temperatura que nosaltres li hem posat. Si hem respectat la temperatura, podrem omplir els pots i no haurà perdut cap qualitat la mel. No haurà perdut cap qualitat. Que això és molt important perquè, si no, la conservació és molt difícil. Pràcticament, vos he parlat molt brevament d'aquestes coses, podríem parlar de malalties, però això ja no seria la manipulació, ja seria un altre tema de discussió i això pot dur per hores i hores a les malalties. I amb altres temes que no venen avui, perquè avui era el que heu vist. El que fèiem en els diaris per anar a treure mel. Un altre tema per un altre dia ja seria fecundació de reina, el que sigui. Però per avui crec que amb això ja podem haver donat per acabat aquesta mica de por.